Me dic Marina Galí Vilar i tinc 76 anys. He tingut que lluitar bastant, una dona batalladora i una mica lloca. A casa meva som una pinya, els fills, els nets, vull dir... I per això dic que sóc una mica lloca, m'agrada tindre'ls, saber d'ells, cada un a casa seva, però estar connectats. Què és per vostè, doncs, la família? Si ho hagués de definir. Ho és tot, per mi, ho és tot. Vaig néixer a Barcelona. Però porta un munt d'anys aquí. A la meva àvia li va tocar el cupó de la 11. I llavors anunciaven per la ràdio, perquè encara no havia tele, anunciaven Ciutat Jardín La Florida. El meu tio i els meus avis van dir anem a veure-ho i invertir els cèntims. I segons deia el meu pare, van ser els primers que van comprar el terreny a la Florida. I quan jo vaig néixer és quan van començar a fer la casa. Vull dir, la casa té els anys que tinc jo. I veníem caps de setmana, a l'estiu tot a l'estiu, Setmana Santa, vull dir, com una segona residència. I hi havia un casino, hi havia una bolera, hi havia el bar Juan, que ara és el bar de la Florida, que està a l'Avinguda 4, i a darrere té un pati, i els dissabtes feien cine i els diumenges feien ball. Hi havia moltes activitats en aquells temps. I a l'apeadero del tren el van fer els veïns. Cada veí va pagar 300 pessetes d'aquell temps per parcel·la. I van dir que si volien, que si els veïns pagaven a l'apeadero, el tren pararia. Jo era petita, vull dir, passat les inundacions de l'any 62, que a dintre de casa ens arribava l'aigua, tenia 12 anys. Per aquí i a fora vam sortir nedant, lligats amb cordes. Vaig passar les del 94 i espero no passar ninguna més, ja tinc prou d'experiències. Jo he arribat a anar al Col·legi Nacional, que era on és la residència de la plaça del Rellotge, que el pati era la plaça del Rellotge. I no havia... eren botigues, anaves de botiga en botiga comprant i era una altra vida. Ens coneixíem tot, era tipus poble. El meu carrer és un dels carrers més units que hi ha, i ho dic amb la boca plena. Hem estat 20 i pico d'anys fent el sopar de germanor. Ho troba a faltar? No, perquè el meu carrer segueix sent així. Vull dir, els veïns som així, encara. Encara hi ha la germanor, encara està. Quan van passar de ser estiuejants a instal·lar-se al municipi? Jo porto 55 anys vivint fixa. I al meu pare li vaig dir que m'agradés en vida, em va donar el terreny i el meu marit i jo vam fer la casa. Que els meus fills em deien, com li posaràs? Dic, Villa Suspiros, perquè m'ha costat molts sospiros. I ara vic al costat de la que van fer els meus pares, allà viu ma germana i jo vic a la que ens vam fer. I a baix vam posar una rostisseria, que l'he tingut 20 anys, i ara ja a descansar que ja toca. Com va ser aquesta etapa de la rostisseria? Molt treballar, molt suar, perquè arribàvem a 70 graus. I clar, teníem una màquina doble, de 72 pollastres, el forn, la cuina. A mi la cuina és un esbarix, per mi. Quan estic... El meu marit, quan em veu molt cuinant, dice, estàs jodida, no? Digo, un poquito. Vull dir, és la meu tubo d'escape. I a vegades hi havia nits que li deia al meu marit, baixo a fer 4 cosetes a baix. Vale. I baixava i em deia, ¿te bajo el colchón o subes a dormir? Perquè em anava jo mateixa anar animant, va, faig això, va, faig allò. I feia 30 plats diferents de temporada. Feia cuina gallega i cuina catalana. Quin és el plat que més li agradava a la gent? Hi havia diversos. Fèiem un braç de patata, que el feia la meva mare també, i el vam començar a fer a l'estiu i el teníem que fer tot l'any perquè la gent ens el demanava. I feia l'empanada com em va ensenyar a fer la meva sogra. Feia un postre que es fa allà on és el meu marit, que el meu marit és d'Ourense, que és un roscón que porta ous, farina i sucre i queda així dalt. Vull dir, feia des de postres al primer plat, tot. Escalivada, mandonguilles, de tot un poco.
Vam tancar perquè jo porto 30 operacions i vaig començar que ja no podia més, ho va agafar la meva filla i el meu gendre, però amb això va quedar embarassada de la segona neta i vam plegar tots. Ho enyoro perquè el tracte al públic a mi m'ha agradat sempre, vull dir, jo el meu és parlar. Vull dir, jo amb 14 anys, quan vaig sortir del col·legi, el meu pare em va dir treballar o estudiar. Jo dic, no, treballar, que fa gran, fa... I em vaig posar de secretària en una oficina i vaig dir que no era el meu. I llavors vaig estar a la plaça d'Horta, i allà vaig fer totes les... Vaig estar d'aprenenta de carnissera i després vaig estar portant una verduleria, jo sola, amb 15 anys, i he fet trabajos finos, azafata de promoció, he fet de peixatera, he fet de tot. I sempre he estat cara al públic. Vull dir, la venda és el que a mi m'agrada. Quan vaig plegar de la botiga, ma filla diu, mama, has de fer alguna cosa que tu parada no saps estar. I vaig estar de monitora del Tupperware. I després ja ho vaig tenir que deixar perquè, clar, jo dreta no puc estar tantes hores. I aquest procés d'acceptar que el seu cos li diu, Marina, piano, piano. Costa. Ma filla diu, tens que posar el freno, mama, però em costa molt, perquè el cap diu una cosa i el cos et diu una altra. Què és el que li dona més vida a vostè? Viure el dia, perquè pensem que la vida és molt llarga, però la vida és molt curta. Quan em vaig jubilar, vaig estar cuidant els meus pares. El meu pare va viure fins als 103 anys. Va morir el meu pare, vam dir, ara anem a disfrutar. Als 2 anys de morir el meu pare, al meu marit li van diagnosticar Parkinson. Els meus fills els dic, el que teniu que fer, feu-lo. Després, si voleu repetir, repetiu, però feu-lo, no ho deixeu per demà, perquè no sabem demà on estarem. Com és el seu marit? Portem 59 anys casats. El vaig conèixer amb 15 anys. El primer nòvio i l'únic. I em vaig casar jove perquè ell em porta 9 anys. Ell va vindre de Galícia per anar-se'n a Alemanya, que tenia 2 germanes, i venia a fer cèntims per treure's el bitllet per anar-se a Alemanya. Però em va conèixer i se quedó. I em vaig casar amb 17 anys i amb 19 anys vaig ser mare. I tinc una filla que farà 57 i el meu fill ha fet 50 ara. I la cosa més gran, ser àvia. Això ja és... A mi me deien, i quan siguis àvia? Sí, se te cae la baba por todos lados. I quan et diuen iaia, llavors ja és el no de más. Com és viure amb el Parkinson? Una mica fotut, perquè veus el que ha sigut i el que és ara i se te'n va l'ànima als peus. Ha sigut un home que a casa no ha entrat un lampista, un pintor, ho hem fet tots nosaltres. Perquè ell, quan jo em vaig casar amb ell, era paleta. El cap el té molt bé, que és el que et dic, que no sé si va per bé o va per malament, perquè també veu ell que cada dia pot menys. És que hem estat tocant moltes ulletes. Nosaltres hem estat a l'Associació de Pares, a la Florida. Hem estat a l'Associació de Veïns. Jo he estat a l'organització de la Festa Major. Vull dir, sempre hem volgut col·laborar i ajudar amb el que hem pogut i som així tots dos. I ell organitzava la Festa Major de la Florida. I ell, el Rom, ja t'he dit, va ser el primer a fer-lo i de moment ha ensenyat a altres a fer-lo i ja està. Ara ja no, ja no pot el pobre. I si t'ha dit com ens vam conèixer, crec que cap parella s'ha conegut com nosaltres. Com? Per la finestra del vàter, el que sents. El que sents. Estàvem pujant un bloc al costat d'on vivia i donava el bany i el safareig. Jo estava fregant el bany i hi havia una amiga meva. I l'amiga, per l'altre cantó del safareig, va agafar aigua i els hi va tirar. I llavors ells, així d'hermosos, va agafar una palada de ciment i me la va tirar per la finestra del vàter. I jo me puse com el gallito de Morón. I així ens vam conèixer. Uau. De lo más romántico. Si hagués de triar una paraula que definís com ha sigut aquesta relació? Bonica. Bonica perquè sempre hem anat tots dos a una. I de moment han sigut molt feliços, vull dir, 2 anys de nòvios i 59 de casats.
Ja li dic que has d'aguantar els 60, que els 60 els han de celebrar. I així anem, el dia a dia. Quin és l'ingredient per mantenir una relació tan bonica? A veure, molt amor i molta paciència. I vostè, com es cuida? Com puc. No com vull, com puc. Quan puc vaig a la piscina, enfortir la musculatura per tots els ferros que porto. El meu fill diu que soy la madre biònica. Si hagués de demanar un desig, quin seria? Molta salut, per mi i per tota la meva família. Canviaria alguna cosa de la seva vida? Potser no deixar-me mangonear tant. Potser posaria més freno i viuria més el que jo vull viure, m'entens el que et vull dir? No per part del meu marit, per part de la família. Perquè, bueno, em vaig casar jove i el que diem, vaig anar a viure amb la meva àvia, potser faria més el que jo voldria, no el que volen els altres. Què la fa sospirar? Bueno, tant bo com dolent. I hi ha moments que tiraria tot per la finestra i en aquell moment faig, ja està, ja ha passat. Però bueno, jo sóc de que caic i em torno a aixecar i dic, bueno, doncs he passat una pedra, a veure la que ve ara si la passo també. La vida és una lluita i anar lluitant cada dia per viure i sobreviure. Té algun hobby? M'agrada pintar, però és que ara porto una temporada que tinc els pinzells allà que em criden, però dic ja vinc. Perquè acabo molt cansada. Vaig passar el Covid l'any passat a l'agost i m'ha deixat un cansament molt gran a sobre. I la música, que li agrada? Molt. El meu pare era músic. El meu pare amb 17 anys va fer la primera orquestra, que tocava el piano i el contrabaix. I la meva mare era vocalista. Es van conèixer així els meus pares. I a mi sempre m'han dit que canto com una almeja. Però bueno, m'agrada, la música m'agrada i me relaxa molt. Principalment boleros, sóc una mica rància, però bueno, boleros, música més d'abans que la d'ara, perquè és que la d'ara no té mensaje. Si hagués de triar una cançó? El Dúo Dinámico. No els he vist mai en directe, en viu, però bueno, eren els meus ídols. I cançons totes les d'ells, principalment 15 años tiene mi amor, La canción del verano i boleros, tots els boleros, vull dir, els boleros m'encanten. Doncs ara li faré escoltar una altra cançó, que és la que ha triat la persona que entrevistem al proper capítol. I només escoltant-la haurà d'imaginar com és aquesta persona. És el Machín, Toda una vida, que és una de les cançons preferides també meves. Aquest sí que l'he vist en directe. Les cançons d'ell també m'encanten. Romàntica, perquè si li agrada el Machín ha de ser romàntic, pot ser de la meva edat o més jove, o més gran, perquè el Machín ha estat molts anys a la Candelera, bueno, i segueix. Doncs Marina, arribem al final de l'entrevista. Moltes gràcies. Ha estat un plaer, gràcies per obrir les portes de la seva història. Moltes gràcies de nou. Gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer.